Caus a terra molt avall. Creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. hi ha força de molt de caure. I de tornar-te a aixecar. Veus que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. doncs he estat ja 5 o 6. I sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà demà. Llença't, Cada instant és únic i no es repetirà. sento que el cor ja no para de bategar. I diu que em llenci, Que no pensi en tot el que vindrà. que un llapis mai no dibuixa sense una mà. El 10 de juliol, mulla't per l'esclerosi múltiple a la teva piscina o a mullat.cat.